Hola, què tal? Soc l'Albert i, sincerament, no sabia com començar aquest canal. Ja que tinc moltes coses al cap, realment han estat 10 anys de sanejament de les meves pròpies finances, de descobriments, de fracassos, i volia simplement, com que estic en un punt molt bo de la meva vida, que he aconseguit moltíssimes coses, volia realment ensenyar-te a tu, el que estàs aquí darrere, o la que estàs aquí darrere, posar en ordre tot el que és l'economia personal, perquè el dia de demà no et falti res i puguis, si un dia volguessis, ser lliure completament. Tot i que vinc del món del transport, soc una persona completament normal, una persona treballadora, que m'he passat 15 anys donant-li la rosca del volant, és a dir, que he tingut una feina completament normal, amb un salari completament normal, de 1.500, 1.700, i al qual he aconseguit tenir inversions potents. No et parlaré de tecnicisme, no m'agrada tecnicismes perquè no s'entén. A més, tampoc estic capacitat per dir aquests tecnicismes, o sigui, simplement. Però bueno, el que t'ensenyaré aquí serà molt potent, perquè al final, si una persona com jo he aconseguit estar on estic, gravant un divendres qualsevol laboral, i jo estic a casa meva perquè vull fer aquest vídeo, i m'he proposat fer aquest vídeo un cop cada 15 dies, un cop al mes, on intentaré fer les coses d'una forma gradual. Farem un pla junts, conjuntament, en el qual intentaré ser bastant ordenadament. Jo sé que potser hi haurà persones que em veuen que hi ha moltes coses que ja les saben, però ho farem des de zero, coses que he anat aprenent, i que en el capítol final, quan acabi, tindràs la capacitat, o almenys tindràs la informació, per poder ja tenir les inversions, poder obrir un compte broker, obrir també un compte amb criptomonedes, tenir alguns actius, sobretot posar molt en ordre les despeses, saber el que és un actiu, saber el que és un passiu, treure tots els passius possibles de la teva vida i començar a tenir una vida més lliure i sobretot no tenir mal de cap. Aquest serà un canal de finances per ajudar a posar ordre als teus diners de manera fàcil i en català. Jo sempre dic que el primer que has de fer per ajudar a la pobresa és no ser un d'ells. I perquè Catalunya torni a ser rica i plena, primer haurem de ser nosaltres rics i plens. I aquesta és la finalitat dels vídeos, que siguis ric i ple. T'ajudaré a estalviar, t'ajudaré a invertir, t'ajudaré a crear actiu, portar les teves finances amb seny. Anem a crear el pla junts. El primer que farem en el següent vídeo serà crear un Excel amb els nostres ingressos que tinguem i després, el més important, és totes les despeses les posarem mensuals. Si tenim despeses anuals, les dividirem mensualment perquè nosaltres puguem fer el gasto mensual. I quan arribi un rebut, no ens enganxi, com a molta gent li passa, que diu, ostres, m'ha arribat el rebut de l'assegurança del cotxe i ara no tinc diners, ara haig d'agafar un crèdit, haig de tirar la targeta de crèdit, etc. Tot això intentarem que no passi. Llavors, és molt fàcil, ja veureu que és superfàcil, al final són coses que quan un aprèn diu, en sèrio no sabia jo això? En sèrio no m'han explicat això a l'escola? En sèrio no m'ha explicat ningú? Jo sé que potser ara sí que s'estan divulgant molts vídeos d'aquests i cada cop se sap més. Jo en el meu moment no tenia ni punyetera idea, no sabia parlar mai, a partir d'allí vaig començar a llegir i ara realment tinc bastanta capacitat. Que també en aquest vídeo us intentaré també portar llibres, quan són molt interessants, pel·lícules que parlen del món financer, que parlen del món laboral, del món dels actius, del món de les empreses. A partir que tu tinguis ja un actiu on et doni uns ingressos, llavors tu podràs deixar de treballar i podràs crear altres actius més fàcilment perquè tindràs més temps. Al final l'important és tenir temps. I jo, per exemple, tot i que tinc un actiu bastant passiu que em dona diners, que ja explicaré més endavant quin és i com ho vaig fer-ho, però que és veritat que, com que no tinc una necessitat d'estar cada dia treballant, m'organitzo com em va bé. Si haig de treballar una setmana, si haig de treballar un mes, si haig de descansar una setmana, si haig de descansar un mes, ho faig. M'organitzo de la meva manera. Ja explicaré també molts errors, perquè dintre de tot això vaig tenir moltíssims errors, on m'he equivocat molt, però l'important i el bàsic és crear ara mateix un pla, perquè tu siguis ric i ple, i puguis allunyar-te d'aquella pobresa, i puguis ser completament
autònom. En el següent vídeo farem un Excel i serà el primer, el bàsic. I a partir d'aquí sabrem el que ens queda per començar a moure calés. I amb aquests calés començarem ja el següent capítol, que serà el tercer, ja a veure on posem aquests diners. Després també parlarem de bancs, quins bancs teniu, quins comptes hem de tenir. Tema també de criptomonedes, parlarem també de criptomonedes. Necessitem també tenir un compte amb criptomonedes. Tot això en el pròxim capítol. Si t'ha agradat el vídeo, ens veiem en el següent. Si tot això t'interessa, subscriu-te. I recordeu, diners amb seny per ser lliure.